a primers de segle XX, s'inicia l'eclosió de les primeres avantguardes com l'expressionisme, que té en Edvard Munch i la seva sèrie de quadres El Crit, 1893, un dels primers antecedents del moviment expressionista, que forma part de les anomenades avantguardes històriques que es desenvolupen en el context previ a la Primera Guerra Mundial i fins al final de la Segona Guerra Mundial, 1945. Entre les avantguardes històriques trobem, a més, el fauvisme, el cubisme, el constructivisme, el dadaisme o el surrealisme. El terme avantguarda es vincula estretament a la idea de modernitat, a la superioritat de la raó i la ciència davant el destí i poder de la religió, a la confiança en el progrés tecnològic i social. El terme expressionisme va néixer a París el 1901, quan es van exposar una sèrie de quadres en el Saló dels Independents, en contraposició a l'impressionisme. L'expressionisme va néixer com una reacció a l'impressionisme, que utilitzava l'art com a forma de reflectir els sentiments, els estats anímics, en general la melancolia, però també l'angústia vital de l'artista. L'expressionisme era també un rebuig al progrés tècnic i científic, en el context social d'un clima de pessimisme, d'escepticisme, de descontent, de pèrdua de valors socials, que va confirmar l'esclat de la Primera Guerra Mundial i que els horrors de la guerra van allargar. L'expressionisme va tenir a Alemanya el seu epicentre. De la pintura, l'expressionisme va passar a la literatura, al teatre, al cinema i a l'arquitectura. La pintura expressionista es va desenvolupar a l'entorn dels grups artístics. Die Brücke, fundat a Dresden el 1905, grup en el qual destaca l'obra del pintor Ernst Ludwig Kirchner, autor del quadre Tres banyistes, 1913, o la figura del pintor Emil Nolde. I en el grup Der Blaue Reiter, el Genet Blau, sorgit a Múnich el 1911 i en el qual participaren artistes com Wassily Kandinsky, Tardor a Baviera, 1908, Improvisació, 1910, o Franz Marc, Els grans cavalls blaus, de 1911. O August Macke amb el seu Sant Jordi, 1912. Dins l'expressionisme francès destaca l'obra del pintor italià Amadeo Modigliani, que, com a molts pintors de l'època, va traslladar-se a París, capital cultural i epicentre de l'experimentació artística i avantguardista de l'època. Modigliani va destacar pels seus retrats d'artistes i coneguts o també de personatges anònims com el del quadre El jove aprenent. L'arquitectura expressionista es va desenvolupar principalment al centre d'Europa, Alemanya, Països Baixos, Àustria, Txecoslovàquia i Dinamarca. Es va caracteritzar per l'ús de nous materials, com el maó, l'acer i el vidre, que es van consagrar a realitzar construccions pensades des de l'utopisme o el socialisme de caràcter monumental i sovint experimental i utòpic. Entre els principals arquitectes expressionistes cal destacar Walter Gropius, Erich Mendelsohn o Bruno Tamm. L'expressionisme també va ser un moviment literari en el qual la guerra i la seva irracionalitat marcaren els temes més destacats. La guerra,
la ciutat, la por, la bogeria, la mort, el deliri, la malaltia, l'alienació i la pèrdua d'identitat de l'individu. Especialment, després de la Primera Guerra Mundial, la literatura adquirí un major compromís social i de denúncia de la societat de l'època que portà al desastre de la guerra, amb obres com La muntanya màgica, 1924, de Thomas Mann, o l'obra de Frank Kafka sobre l'absurd de l'existència a la metamorfosi, 1915, o l'alienació de l'individu a la societat moderna amb el procés, 1925, o El castell, 1926. Bertolt Brecht, dramaturg i poeta, fou el creador del teatre èpic, oposat al teatre dramàtic, canviant radicalment el sentit de l'espectacle teatral a la recerca que l'espectador desenvolupi un paper actiu durant la representació. El seu major èxit fou l'obra de teatre L'òpera dels Tres Rals, 1928. L'expressionisme, en el cinema, com en la literatura, va tenir un desenvolupament tardà, passada la guerra, però va donar lloc a obres mestres de la història del cinema, com El gabinet del Dr. Caligari, 1919, Nosferatu, basada en la novel·la Dràcula de Bram Stoker, o Metròpolis, 1927, de Fritz Lang, o L'Àngel Blau, 1930, de Joseph Steinberg. Altres arts, com la música, la dansa o la fotografia, també foren impulsades pel moviment expressionista.